Ara sí, eh? Que s'ha fet... Bueno, igualment el meu to de veu em sembla que se sentia més o menys igual, no? Sí. Ja m'ho diu la meva dona, però bueno. Llavors, que afecti els drets fonamentals. I sobretot a l'imperi de la llei. Però és que el que també vull que quedi clar és que molts cops sentim a polítics d'arreu de l'Estat, quan es parla de l'imperi de la llei, de l'Estat de dret, en primer lloc, ens oblidem d'un element essencial. L'Estat espanyol no només és un estat de dret, sinó que la Constitució, en primer lloc, el primer adjectiu que posa a l'Estat és estat social. És el primer, i aquest normalment no l'oblidem. I en segon lloc, s'han de donar compte també, que ho saben, que passa que suposo que això no interessa, que l'estat de dret és el compliment de tota la legalitat i tot l'ordenament jurídic, i que té que ser igual per a tothom. Però no hem d'oblidar que l'ordenament jurídic no només està fet per les normes de l'Estat, està fet i constituït per totes les normes i tractats internacionals que s'apliquen directament a l'Estat. I que el legislador té els seus límits a l'hora de la capacitat de legislar. I els seus límits estan precisament en la Declaració Universal dels Drets Humans i en el respecte de la cosa tan senzilla i elemental com és la dignitat de la persona. Totes les lleis, tota l'activitat legislativa que s'ha de fer, només està legitimada a fer-se, i només és legítima, per molt que s'aprovi on vulguin, si respecta a les persones, i el centre de la regulació són les persones. Sense distinció entre els que són d'aquí i els que són de fora, entre els que són emigrants i els que de vegades hem estat emigrants, que això també es perd de vista. Però bueno, sortosament fa anys que vivim un estat democràtic i que teòricament es respecten aquests drets, però malauradament, de forma recent, s'estan limitant, al meu entendre, aquests drets de forma absolutament innecessària en la producció normativa. I això ens obligarà a tots els que som actors dintre del món del dret a alçar la veu i donar-ho a entendre i fer-ho explicar a la gent, sense demagògies, perquè de vegades amb exemples senzills, sobretot quan apliquem un principi tan evident com és el de l'empatia, sentir-se i posar-se al lloc dels altres, fa que veiem que moltes vegades aquestes reformes estan creuant les, això que està de moda ara dir, les línies vermelles, doncs això, les línies vermelles, sent una transgressió d'aquests drets i llibertats fonamentals, al meu entendre, absolutament impossible de justificar i injustificable en qualsevol cas. Com sabeu, el Col·legi de Barcelona, amb el qual m'honoro a presidir com a degà, sempre ha estat sensible a tots aquests problemes socials i al compliment de la justícia internacional. Des de l'any 2011 es va muntar la Comissió de Justícia Internacional. Crec que som el primer, no sé si diria únic, però el primer col·legi de tota Europa, l'únic, que disposem d'una comissió ad hoc en aquest tema. Però al marge, també el Col·legi d'Advocats de Barcelona és pioner, i ho seguirà sent, en tot el que són defensa dels drets humans i, en general, el defensa dels drets de les persones més vulnerables. Des de la Comissió de Defensa, la Comissió de Parlament Internacional, etc., el Col·legi d'Advocats ha tingut sempre tradició de ser defensor de forma indubitada d'aquests drets de les persones. Per aquesta raó, el tema que avui ens porta aquí, i que és el central d'aquestes jornades, la veritat és que no hi ha preocupació, que evidentment és preocupació, però el que ens està provocant, i crec que hauria de provocar a tothom, és angoixa, angústia. Realment, les fronteres, les devolucions i els drets humans són realment conceptes incompatibles, com demostra l'activitat del govern? No podem compatibilitzar els drets de les persones amb els drets dels ciutadans i del país receptor? Són drets que col·lisionen i estem obligats a escollir entre l'un i l'altre i provocar indefensió dels éssers humans que es veuen en la necessitat vital d'emigrar cercant
unes possibilitats de futur? Bueno, des del Col·legi d'Advocats de Barcelona ja us puc dir que considerem que no, que els interessos dels ciutadans que residim en un determinat país, en un determinat estat, són interessos defensables i plenament compatibles amb els drets de les persones que malauradament han tingut una mala sort. No han nascut aquí, res més. No han tingut més mala sort, ni cosa ni millor ni pitjor. Per tant, creiem que aquesta reforma legislativa impulsada per al govern és absolutament innecessària per un costat i efectivament representa un retrocés important en els drets fonamentals i en els drets de les persones. Com bé sabeu, aquesta reforma de les devolucions en calent o rebuig en frontera, com es diu, a sobre ens la inclouen en una altra llei genial, no? Una altra llei així que és abanderada dels drets i les llibertats de la persona, que és la llei Mordassa. O sigui, ja realment han trobat el lloc adequat per dir, per no distorsionar, que no ens atabalem. I així es queda més en sintonia les dues lleis que més limiten els drets dels ciutadans d'aquest país. La nostra posició és d'un rebuig absolut, clar, contundent, i considerem que la majoria de les institucions així també ho fan. Dir-vos que la disposició addicional dècima de la llei 4 de 2000, de la llei orgànica 4 de 2000, 11 de gener, sobre els drets i les llibertats dels estrangers a Espanya i la seva integració social, introduïda per la disposició final primera de la llei orgànica de 4 del 2015, de 30 de març, de protecció de la seguretat ciutadana, estableix els estrangers que siguin detectats en la línia fronterera de la demarcació territorial de Ceuta i Melilla, mentre intenten superar els elements de contenció de fronteres per a creuar irregularment la frontera, podran ser rebutjades a fi d'impedir la seva entrada il·legal a Espanya. Aquest supòsit específic, que és el que estem discutint aquí, entenem que d'alguna manera ja estava previst, per això és absolutament innecessària la regulació, estava previst directament a la llei 4 de 2000 per a tot el que referia la devolució, en aquest cas, d'estrangers que siguin interceptats a la frontera i a les immediacions. En concret, té cabuda perquè l'intent de superar aquests elements de contenció fronterer per creuar irregularment la frontera és la manifestació pràctica, en el fons, de la pretensió d'entrar il·legalment al país. Per aquesta raó, considerem que la legislació vigent en matèria de devolució d'estrangers és suficient i ja dona solució a la problemàtica específica que malauradament tenen les ciutats autònomes de Ceuta i Melilla. I no calia en cap cas una regulació d'un règim especial per a aquestes dues ciutats autònomes. Estem d'acord, no? No, que és així. Així mateix, per nosaltres, pel Col·legi de Barcelona, l'obligació de respectar la normativa internacional dels drets humans i de protecció internacional en el moment de rebutjar els estrangers, que la mateixa disposició adicional imposa a Espanya, suposa que l'administració realitzi una actuació mecànica de rebuig. I aquí és on considerem que té el problema gros, ja que en aquesta obligació legal es conté implícitament la necessitat de regular un procediment legal que permeti compatibilitzar la decisió de rebutjar amb un estranger amb l'obligació internacional de garantir l'accés al procés i a la protecció internacional. Què entenem? Que totes aquestes actuacions mecàniques són impersonals, són irrespectuoses amb les necessitats individuals de cada una de les persones, el que fa que les nostres lleis, en aquest cas aquesta, sigui, al meu entendre, il·legítima. En primer lloc, qualsevol persona del món té dret a ser escoltada. Això és un element bàsic, no rebutjada automàticament, primer escoltada. En segon lloc, té dret a que se li doni la informació sobre les possibilitats legals que té. Té dret a tenir assistència lletrada i té dret a un intèrpret per poder-se explicar i poder-ho conèixer. Tot això es veu absolutament anul·lat, rebutjat, tirat i eliminat
per una llei que en el fons no pretén ser una altra cosa que una reforma absolutament demagògica de la, del més, permeteu-me l'expressió, del més cutre política de partit, partidària, que no té cap altra finalitat que altres coses alienes al respecte de les persones i al respecte de la seva dignitat. Per tant, nosaltres des del Col·legi d'Advocats serem molt, molt, molt beligerants en qualsevol intent de vulneració del que considerem que són els drets dels més dèbils i que sobre estan protegits per la legislació internacional. I proseguirem amb aquests col·laborant amb els drets dels immigrants, però en el futur, sempre que ens necessiteu, també volem dir-ho, l'ICAP recolzarà accions i actes condemnant totes aquestes vulneracions de drets. Els immigrants necessiten ser acollits, necessiten que els defensem amb els seus drets i sobretot nosaltres som advocats. I el nostre deure i la nostra raó de ser com a advocats és la defensa dels drets de les persones. Fixeu-vos bé, cada vegada que es parla del tema d'immigrants, per intentar eliminar aquesta possible mala consciència, si és que s'arriba a tenir, què es fa? Es desplaça, subjectivitzen. Es parla d'immigrants. Immigrants com una cosa a part. No es parla de persones, no es parla de gent que té dignitat, que ha de ser respectada. Quan aquests senyors estan parlant de la llei, estan parlant d'immigrants, aquell negre, aquell àrab, aquell xino, aquell tal. No està parlant que pot ser el seu fill. No està parlant que pot ser algú proper amb ell i que s'estimi. Per què ni se li ocorreria fer aquest plantejament? Per això tenen que objectivar i parlar d'immigrants com una cosa a part, aliena. Per què? Perquè si no, la pròpia reacció del ser humà seria no entendre que puguis fer lleis d'aquesta manera. Jo no em vull estendre més perquè em sembla que m'he allargat prou, però entenem que els drets dels països a un control fronterer és plenament compatible amb els drets de totes les persones del món, a que sigui respectada la seva dignitat, a que tinguin un procediment just i que se li respectin tots els seus drets allà on estiguin. És qüestió de sensibilitat, és qüestió d'empatia, com deia, el que passa que de vegades això és el que menys interessa. Llavors, com a degà del Col·legi de Advocats de Barcelona, vull deixar patent el nostre compromís clar i radical davant d'aquestes situacions. I el nostre compromís és ferm, implacable i innegociable. Res més. Moltes gràcies per tots. Perdoneu-me que m'hagi atabalat una mica amb això, però que atabala una mica. I us desitjo que tingueu un debat molt profitós i pugueu treure molt bones conclusions. Moltes gràcies.